Estem al Sudoku número 11 a dia 3 de maig del 2026. Com sempre, recordar abans de res que això no pretén relaxar ningú i que l'únic que aconsegueixo és estressar-me perquè veig que sóc un tros d'ase, un camarús que no sap posar uns números a unes caselles concretes. Com és possible? Jo és que no ho entenc perquè la meva lògica va bé, però hi ha alguna cosa que faig malament i no la veig. Doncs bé, anem a la ruleta a veure què surt. I com sempre deixeu als comentaris quin número creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. I em doneu sort, perquè està clar que la necessito bastant. 612, vinga gent, som-hi. D'acord, Comencem. A veure si ens podem concentrar i fer les coses bé. A veure. Ui, de fet. Dos aquí i dos aquí. No sé si al final em posaré dels colorets per veure els apunts que haig de treure, Però la gràcia està per fixar-se en aquestes coses i no tenir més ajudes de les que hi ha. El 3. 3. No hi ha cap 3 en tot. Uau! No hi ha cap 3. Doncs omplim-ho tot. Ostres, com és possible? No hi ha cap 3. Doncs 3. Au. D'acord, seguim amb el 4. 4 aquí dalt i 4 aquí baix. 5 aquí. El 6. Mira, tots els 5 estan molt bé. El 6. 6. Doncs 6. 7 aquí. El 8. I el 8 només pot anar aquí. D'acord. I el 9. 9 aquí. 9 sí i 9 sí. D'acord. Continuem. 1, 2. Tampoc hi ha cap 2. I aquí tampoc hi ha dosos. Ui, perdó, m'he equivocat. Aquí tampoc. Dosos, d'acord. 3, el 4 al mig, res. Aquí pot anar el 4, aquí no. Ja està, només pot anar aquí el 4. Perfecte, 5 ja està. El 6. 6 a tot arreu. El 7. Aquí al mig. El 8 és aquí, el 9 és aquí, molt bé. A veure, 1 ja està, el 2 i el 3 ja el tenim, el 4 ja està, el 5 ha d'anar a la fila de dalt. El 6 ha d'anar a la fila d'aquí, aquí i aquí. No, doncs només aquí. 6. El 7, no a baix. Aquí sí. El 8, a dalt no, a baix no, aquí no, doncs aquí, 8. I el 9, aquí no, aquí no, aquí no, aquí sí. Aquí sí i aquí sí. Molt bé. Anem per aquí. Hem dit uns 1 a tot arreu. Aquí. 2 ja està, el 3 ja està, el 4 a tot arreu. El 5 aquí. El 6 a dalt i a baix. El 7 a dalt no, aquí no. El 7 aquí o aquí. El 8 ja està i el 9 ja està. Perfecte. Comencem. 1, 2 no. 2. Els 3, el 4. 4 aquí. I 4 aquí no. Molt bé. Perquè ja està aquí dalt. Si és que està ben posat, clar. El 5 és aquí. El 6 no va aquí. Doncs el 6 ha d'anar o aquí o aquí. 7. 8
8 aquí i el 8 aquí. I el 9 ha d'anar aquí o aquí. Molt bé. 1. Només aquí. Perfecte. 2. 3 ja està. El 4 aquí i aquí. I aquí i aquí. El 5 aquí no, doncs aquí i aquí. El 6 ja està, el 7 ja està, el 8 aquí no, aquí va el 8. No pot anar un altre. I el 9 ja està. Per tant, hem de... Clar, després hem de treure coses, perquè, per exemple, aquí hi ha un 8, per tant, aquest 8 ja no pot anar aquí. Molt bé. D'acord, de moment està tot bé. 8 no hi ha més, 4 no hi ha més, 8 tampoc. D'acord. Anem cap aquí a baix. Dosos. El 2 pot anar aquí i el 2 pot anar aquí baix. El 3 està tot arreu, el 4 aquí i aquí i aquí i aquí. No, aquí a dalt no, aquí i aquí sí. El 5 aquí i aquí. El 6 està aquí, el 7, doncs el 7 aquí. El 8 ja està i el 9 ha d'anar aquí. D'acord. Anem per aquí. 1 i ja està. No podem posar més uns, d'acord. 2. 2 aquí a baix. El 3 ja està, el 4 ja està, el 5 ha d'anar aquí al mig, perquè no hi ha un altre. Doncs ja està, 5 aquí. El 6 ja està. Espera, hem posat més 5. Sí, aquí hi ha 5, doncs fora. I cap a dalt no hi ha. Molt bé. El 6, el 7, aquí, 7 a tot arreu. El 8 ha d'anar a baix. No, el 8 ha d'anar només aquí. Per tant, 8 aquí, fora. I 8 no hi ha més enreu. Més arreu. El 9. 9 aquí. I 9 i 9 aquí. D'acord, anem per aquí. 1 a tot arreu. El 2 ja està, el 3 ja està, el 4 aquí i aquí i aquí. El 5 ja està, el 6 ha d'anar només aquí, pot anar al 6. Perfecte. Doncs traiem tots els 6 de la columna. Fora. El 7 ha d'anar aquí, aquí i aquí. El 8 ja està i el 9 ha d'anar aquí, aquí i aquí. Perfecte. Comencem a fer files. 4, 3, 6, 9, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 9. 2, 3, 5, 7, 2, 3, 5, 7, 9, 2, 3, 5, 6, 9. Massa números que no aconseguim res. 2, 3, 6, 9, 2, 3, 7, 2, 3, 6, 7, 2, 3, 6, 7, 2, 3, 6, 7. 2, 6. D'acord, doncs el que crec aquí és que, com només... mira, aquí hi ha un 1. Doncs l'1 aquí. Molt bé. Doncs traiem la resta d'uns. Com el 7 només pot anar a una d'aquestes 3, aquí no pot anar-hi. Doncs aquest 7 fora. Hòstia, la meva lògica és correcta, no? O sigui, vull dir, no estic equivocat. No? 2, 3, 6, 2, 3, 6, 2, 3, 6, 2, 3, 6. D'acord? Doncs 2, 3. El 9 és l'únic que queda aquí ara. Per tant, 9 aquí. Traiem els 9 d'aquí i els de la columna. D'acord? Queda el 2, 3, 2, 3, 2, 3, 5, 6. I aquí el 6 és l'únic que queda. Per tant, tot això fora de 6. D'acord?
2, 3, 5, 7, 2, 3, 5, 7, 2, 3, 2, 7. Molt bé. Doncs per tant, el 7 va aquí, d'acord. 3, 4, 6, 2, 3, 4, 2, 3, 6, 2, 3. D'acord. Doncs, com el 4 només pot anar en aquesta fila d'aquí baix, aquests d'aquí dalt els poden treure. 3, 9, 2, 3, 2, 3, 9. D'acord. He de suposar... És que, clar, aquí, és que ara mateix això no sé com enfrontar-m'hi amb això. Perquè sé que es poden treure alguns, però no sé com fer-ho. I mira que he vist vídeos, però és que no veig la lògica darrere. Bé, és igual, continuem. 1, 3, 4, 6, 3, 4, 3, 4, 6, 3, 6, 9, 3, 8. El 8 és l'únic que hi ha a tota la fila, per tant, 8 aquí. No hi ha més 8, Ni a la fila, ni a la columna, ni res. Perfecte, doncs 1, 3, 4, 5, 1, 3, 5. D'acord, doncs el 5 ha d'anar obligatòriament aquí, no poden haver-hi més 5. D'acord? Doncs aquí diria que a la següent l'1 és l'únic que pot anar aquí al mig. Per tant, 1 aquí i aquí fora aquest 1. D'acord? 3, 4, 6, 3, 4, 6, 3, 6, 9. El 9 és l'únic que pot anar aquí. Per tant, traiem 9 d'aquí baix i no hi ha més 9. D'acord? D'acord. Continuem en la fila. 2, 3, 4, 7, 2, 3, 7, 2, 3, 7. 2, 3, 4. D'acord. Clar. En això, el 4 només pot anar aquí o aquí. Si el poso aquí, allà ha d'anar aquí dalt. I si el poso aquí, clar, i si el poso... Clar, és que aquí baix no afecta res. I si el poso aquí, el 4 ha d'anar allà. Clar, però és que no ho sé. Merda. És igual, continuem. 2, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 7, 3, 4, 7. Mira, l'únic 6 que hi ha és aquí. Bé, 6. Doncs traiem el 6 d'aquí. Tenim un altre 4, 3. 4, 3. El 7 és l'únic que va a tota la columna. Perfecte. Doncs ara traiem el 7 d'aquí baix. Traiem aquest 7 d'aquí. Perfecte. I a sobre tenim 2, 3, 4, perquè és l'únic de la fila. Doncs 4 aquí, molt bé. Traiem el 4 aquest d'aquí. I 4 de baix, perfecte. I ara 2, 3. 2, 3, 4, que va fora també el 4, que ja me l'estava deixant. I 1, 5, 3, 1, 3, 5, 2, 3, 2, 3. D'acord. 2, 3, d'acord. De moment no anem malament. 2, 3, 5. És l'únic 5 de tota la fila també. Ostres, doncs no vaig gens malament de moment. Estic sorprès, I tinc por. 1, 3, 7, 9, 2, 3, 9, 3, 9, 1, 3, 7, 1, 3, 9. Mare meva. El 2 només va aquí. Per tant, aquest d'aquí baix no cal. Bé. Anem aquí. 3, 7. 1, 3, 7, 9. 1, 3, 7. 1, 3, 7, 9. 4, 3. L'únic que pot anar aquí és el 4. D'acord? Doncs aquest 4 d'aquí fora. Doncs a baix 2, 3. 1, 2, 3, 7, 9. 2, 3, 7. 3, 7. 1, 3, 4. Doncs el 4 ha d'anar un d'aquests dos. Molt bé. Aquí ja no tinc tan clar,
3, 2, 3. El 6 és l'únic que pot anar aquí en aquest quadre. Per tant, 6 aquí. Bé, fora aquest 6 d'aquí. I a baix no hi ha res. 2, 3, 9. El 4 és l'únic que pot anar aquí. Doncs fora. Doncs fora aquest 4. D'acord? Això dona un 3 aquí. Doncs 3 aquí. Aquest 3 fora. Aquest 3 fora. I aquest 3 fora. I aquests 3 fora també. D'acord? Ara tenim un 9 aquí. Que puc treure aquest 9 d'aquí fora i aquest 9 d'aquí fora. Molt bé. 2, 9, 2, 3 i 3, 9. Aquí tenim un 4 solitari. Perfecte. Doncs 4 d'aquí fora i el 4 d'aquí fora. I aquí ens queda un 6 que hem de treure d'aquí i ja està. És l'únic 6 que hi ha. Perfecte. U5, U5. D'acord. Anem per la següent caixa perquè crec que ara no hi ha cap número solitari. Comencem. 2, 3, 7, 2, 3, 6, 7, 2, 3, 6, 7, 2, 3. Aquí de moment, res. Aquí. 2, 3, 5, 7, 2, 3, 5, 7, 2, 3, 2, 3. Tampoc, Aquí baix. 2, 5, 2, 3, 2, 3. Aquí. 2, 3, 4. És l'únic que pot anar aquí. Perfecte. 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3. D'acord. D'acord. El que no sé ara és si aquí van aquests dos obligatòriament. Haig de treure aquest d'aquí perquè he d'anar obligatòriament a un d'aquests també, o no? És que no ho sé. No ho sé. Aquí ja hem dit res. Aquí què més? 1, 3, 7, 1, 3, 7. Mira, aquí tenim només el 9. No. Ah, no, que el 9 ja està. El 9 ja està. Ostres, com n'anava a cagar. Hòstia. El 4 sí que va aquí. El 4 aquí sí. És l'únic que hi ha. D'acord, 4 aquí, perfecte. El 7 és l'únic que pot anar aquí. I aquí el 7 fora. Tenim U3 i U3. I aquí 3, 9. Per tant, aquí ha d'anar... Bueno, un moment, que ja quasi ho tinc. Anem per la caixa. 2, 3, 1, 2, 3, 7. 1, 3, 7, 9. 3, 7, 3, 7. No, de moment cap, El 9. Ah, sí, el 9, clar. El 9. 9 aquí. Clar, ja està. Doncs aquest 9 d'aquí fora. D'acord. I ara aquí un altre cop. 1, 3, 7, 1, 3, 7. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 7. 9. 2, 3, doncs 9 aquí. Bé. Abans he vist aquesta columna d'aquí. L'única que pot anar-hi és el 9 aquí. Per tant, això d'aquí, fora. Queda un 2 aquí, per tant, un 3 aquí. Per tant, 2 i 3 fora d'aquí. D'acord. Queda 5, 7. Anem a fer alguna cosa que vegi una mica... En aquesta columna... Ah, no. 7, 5 i 7, 3... Bé. 2, 3, 7. 2, 3, 3, 7. 2, 3, 6, 7, 2, 3, 2, 3, 7, 3. Mira, el 6 és l'únic que va aquí, en aquesta columna. Doncs 6 aquí. Aquest 6 d'aquí, fora. Tenim 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3. D'acord, doncs tampoc m'ajuda gaire això, Seguim. 1, 2, 3. Doncs aquí l'1 és l'únic que pot anar. 1. D'acord, no hi ha res més. 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3. Què més aquí? 7, 5. 2, 3, 1, 5.
1, 3, d'acord? El 5... No, el 5 pot anar aquí o aquí. I aquí el 2. El 2 també pot anar allà. Hòstia, ara estic una mica més perdut, Clar, és que aquí també pot anar el 2. Però no veig la solució. O sigui, clar, el 2 només pot anar a aquesta columna. Clar, si el poso aquí, ha d'anar aquí baix. I si el poso aquí, l'altre ha d'anar aquí. Bé, doncs, comencem un altre cop en les files. 5, 7 i 5, 7, no m'ajuda gens, això. 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3. 2, 3 i 2, 3. 1, 5, 1, 5. 2, 3, 2, 3, 7, 2, 3, 7, 2, 3, 2, 3. Aquí. Ah, mira, aquí em quedava l'1, per tant, no l'havia tret aquest 1, per tant aquí queda el 3, aquí queda un 2, aquí queda un 1, aquí queda aquest 2 fora. Bé, millor, ara sí. No l'havia vist això. Queda 3, 7 i 3, 7. I 1, 2, 3, 7. I 2, 3. No, aquí no pot anar l'1, que està aquí a baix. Ens queda 2, 3, 7 també. Mare meva. A veure, gent, crec. Porto molta estona. Fins i tot li he preguntat al ChatGPT i no entenc què collons m'està explicant. Però crec que després de repetir-ho uns quants cops crec que tinc la solució. És aquí. Aquests dos d'aquí són iguals. Per tant, només pot anar el 3 aquí i el 7, o el 3 i el 7. Per tant, aquí dalt, just aquí, el 2 no pot anar-hi. Perquè si va el 3 o va el 7, aquí va el 3 o va el 7. Per tant, el 2 crec que va fora. I per tant, l'única columna que em queda amb el 2 és aquí. Per tant, si elimino això, ara queda 3, 7. Quedaria en aquesta fila. L'únic 2 seria aquí. Per tant, aquest 2 va fora. Per tant, aquí quedaria un 3. Aquí quedaria un 7. Aquí aniria un 3. I aquí quedaria un 7. Aquí un 3. I aquí un 7. Per tant, aquí fora això. Aquí de moment queda 3 aquí, 3 aquí fora. Doncs aquí al final quedaria un 2. Aquí un 7. El 7 d'aquí dalt aniria un 5. Aquí seria un 7. I queda 2, 3, 2, 3. 1, 5, 1, 5, 2, 3, 1, 3, 1, 3. Per tant, si fem columnes, aquí només pot anar el 5 i aquí només pot anar el 5. Clar, que el 5 és aquí dalt. Hòstia, no l'havia vist. Per tant, aquí ha d'anar l'1, aquí el 5. Bé, aquí ha d'anar un 3, aquí ha d'anar un 1. Aquí ha d'anar-hi l'únic que queda, que és el... Merda. Merda, aquí hi havia un 1. Hòstia. Doncs ara mateix queda un 2 i
un 3. No, un 3 no, perquè hi ha un 2 aquí. Bé, suposem que està bé. Suposem que està bé. Que queda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I per tant aquí queda un 3 i aquí queda un 2. Anem a comprovar. Oh, la mare del Tano! Uau! Uau! Increïble, no m'ho crec. No m'ho crec. No m'ho crec. Hòstia, doncs... Hòstia, és impressionant. És el primer que faig d'aquesta manera, sense fastidiar-la ni cagar-la, ni fer un merder ben gros, Impressionant. O sigui, m'ha costat moltíssim a veure del 3 i del 7, però ho hem aconseguit. Per tant, perfecte. Adéu, gent.